Ideal pel gazpacho, meravellós per les amanides, fantàstic per la salsa de tomàquet. Posa't el tomàquet lleig al cap. M'he unit a la lluita amb Capravo contra el malbaratament alimentari. Tenim un problema mundial i tots hem de mirar de posar-hi solució. Avui farem un taller de cuina a Chef Capravo on donarem algunes solucions domèstiques. Per exemple, si tu compres aquest tomàquet, estàs donant entrada a tones i tones de fruita i verdura que es llença per qüestions estètiques. No rebutgeu les fruites i les verdures tocades o lletges. No menyspreu el peixet petit, perquè és on hi ha la bona confitura. I les estrelles de la peixateria, les peixateres, que t'ho arreglen tot, t'ho filetegen, t'ho tallen. És un luxe anar a la peixateria dels frescos del Capravo. El que hem fet ha sigut el tret de sortida a un seguit d'iniciatives que Capravo porta a terme, en aquest cas, per la conscienciació del tema del malbaratament alimentari. Jo porto bastant temps militant i buscant solucions, diguem, al malbaratament alimentari i me n'adono que el més important és la prevenció. Comprar per allò que menjaràs, deixar de fer el que fem molts, que és omplir nevera. Anem a veure per què comprem, en quins plats ho cuinarem i quan ho menjarem. Això passa sobretot per una planificació prèvia i una bona llista de la compra. I un cop a casa, precuinar els teus plats. La Parellana va ser una persona superpropera i superagradable. A més, està explicant les coses com si fossis de casa. Les receptes hem fet la de l'aurada, marinada i tal, que és fàcil. El calamar era molt bo, amb les verdures, la soja, la llet de coco. M'ha agradat molt aquesta improvisació de les verdures amb curri. M'ha cridat molt l'atenció que amb les fruites, per exemple, que a mi se'm fan malbé i dius, ostres, aquesta l'he de tirar, doncs mira, fer un suc, per exemple. A la gent del carrer li interessa saber què pot fer per reaprofitar els aliments o comprant el mateix, com puc aprofitar-ho més, com puc no tirar menjar, per exemple. El que m'ha agradat molt és aquest concepte de fons de nevera, no? Que és molt semblant al fons d'armari, no? Que és tenir les coses preparades ja per no tenir que gastar més temps. Ens permetran, en aquest cas, continuar gaudint d'una cuina molt més elaborada, però amb el ritme, diguéssim, de vida que portem avui i que al final has de cuinar en qüestió de 10-15 minuts. Capravo porta realment més de 25 anys compromès amb el tema del malbaratament alimentari. Fa més de 25 anys que treballem amb els bancs d'aliments. El 2010 vam engegar el projecte de microdonacions que col·labora amb 250 entitats properes al territori, allà on tenim la distribució de les botigues. Unes microdonacions d'allò que li sobra o que quan fa el tancament de botiga doncs queda residual i no es pot vendre. Capravo forma part d'un organisme transregional que es diu Eco Waste for Food i que busca sistemes per lluitar contra el malbaratament alimentari. Junts alimentem solucions.